els fonaments de la seva vida, de la seva família, del seu poble, del seu barri, del seu país, sobre fonaments que tots nosaltres podem compartir. La feina, l'honradesa, la responsabilitat, el compromís, l'amor a la teva gent. Aquests som nosaltres. Aquestes les nostres armes. Això és el que ens fa invencibles. Això és el que ens permet ara tornar a gaudir d'una oportunitat extraordinària, de l'oportunitat de guanyar. Sobre les nostres espatlles pesa una responsabilitat gegantina, la responsabilitat de culminar amb èxit allò que tantes vegades no hem pogut aconseguir. La responsabilitat de donar sentit a l'esforç d'aquells que ens han precedit, que sovint han viscut sabent que en vida seva no hi havia cap esperança de victòria. I que tot i així, sense esperança, literalment desesperats, han continuat esforçant-se cada dia. Que han resistit per donar-nos a nosaltres l'oportunitat de guanyar. Si nosaltres tenim l'oportunitat de guanyar, és perquè abans hi ha hagut gent que sense esperança de guanyar va decidir resistir, malgrat tot resistir. I pensaven, potser una mica inconscientment, però pensaven en nosaltres. Eren els vostres pares, els vostres avis, els vostres besavis. Pensaven en gent com vosaltres. Sobre les nostres espatlles, doncs, descansa una responsabilitat gegantina. Donar sentit a l'esforç de tota aquella gent, als sacrificis d'aquella gent. Són els vostres, tots en sabeu alguna anècdota, alguna notícia, sempre us ho han explicat a casa, gent que s'aixecava a les 4 del matí, a les 5 del matí, que treballaven 12 hores, que treballaven 14 hores. Tots en sabeu, tots sou hereus d'això. Sobre les nostres espatlles, doncs, descansa una responsabilitat gegantina. Però la nostra ànima l'alimenta un entusiasme infinit, una esperança sempre nova i al mateix temps eterna, l'esperança de que podem fer millor el món i que si no tenim prou forces per fer tot el món millor, almenys tenim prou forces per fer un tros de món millor, el nostre tros, el que ens és més proper, el nostre barri, el nostre poble, la nostra ciutat, el nostre país. I aquest entusiasme de fer un món millor, aquesta esperança de deixar un món millor en aquells que venen darrere nostre, alimenta la nostra ànima. Això ens fa invencibles. Saber que ho podem compartir amb la immensa majoria de la gent que viu a les nostres ciutats i que viu al nostre país ens fa invencibles. Perquè allò que a nosaltres ens donarà l'oportunitat de guanyar és el número. És que siguem molts. És que no ens sobra ningú. És que els volem a tots. Perquè amb tots ens sentim germans i companys i camarades. Els volem al nostre costat. Aquella nit, a la plaça de la Vila de Sant Vicenç dels Horts, com tantes altres nits i tants altres dies, asseguts allà, hi havia gent que havia militat el SUC i gent que havia militat el PCC, el Partit Comunista de Catalunya. Alguns n'havien sigut regidors. Hi havia gent que va a missa cada setmana. Hi havia gent que havia votat el Partit Socialista i gent que havia votat a Convergència i Unió. I tots ells havien après una lliçó molt dura. La lliçó que quan anaven a les eleccions per separat, malgrat compartir grans objectius, malgrat que estaven d'acord que el que volien era un ajuntament més democràtic, més transparent, un alcalde més proper, millors escoles pels seus fills, gent que arreglés de veritat els carrers que calia
arreglar i no aquells que potser ens donarien vots. Compartien tot això, compartien aquests valors universals de l'esforç, del treball, de la honestedat, de la honradesa, però que quan es presentaven per separats, malgrat compartir-ho, perdien, i perdien tots ells, tots perdien. I que, en canvi, la primera vegada que es van presentar junts, perquè es van adonar que allò que ells volien valia molt més, era molt més important que allò que es pensaven que els separaven, la primera vegada que es van presentar junts, van guanyar. I com que perder jode, i com que perder fastidia, i com que, en canvi, guanyar és un plaer extraordinari, jo no vull tornar a veure mai més la derrota en els ulls dels nostres. Jo no vull veure mai més la nostra gent trista perquè ha tornat a perdre. Jo us vull veure somriure, us vull veure feliços, satisfets de la victòria, conscients que heu fet tot el que estava al vostre abast per assolir-la. Vull gaudir amb vosaltres de l'alegria infinita de guanyar, de l'esperança de no perdre mai més. I això només depèn de nosaltres, de cadascun dels nostres vots. Tenim l'oportunitat de guanyar, no la desaprofitem. Pensem en tot això que ens uneix, que ens fa germans i companys i camarades, en tot això que volem compartir. Si penseu en tot això, si parleu a la gent en aquests termes, si els hi parleu d'allò que esperen, d'allò que desitgen, d'allò que somien, d'allò que tenen dret, d'allò que és just, d'allò que necessiten, segur que guanyarem. I vosaltres sereu protagonistes d'aquesta victòria. Moltes gràcies.